gràcies, moltes gràcies. Bé, després d'aquest començament tan apoteòsic, digne d'un poble com el nostre, assistic jo per contar-los una miqueta què és el que anem a fer. Com heu pogut observar al principi, en la capçalera que ens ha preparat el nostre amic Enric, el fotògrafo, així avui ens juntem una gran representació de les associacions socioculturals del poble. Anem a intentar fer-los passar una nit molt agradable i també demostrar-los que tots junts podem fer que el poble sigui un poc millor. Segurament molts de vosaltres estareu preguntant-vos «I què van a fer estos tots junts?» Jo, antes de contar-vos-heu, si em permeteu, m'agradaria contar com va néixer tota aquesta idea. Si feu una ullada al vostre voltant, encara que teniu les llums apagades, s'haureu pogut adonar que aquest recinte ha estat remodelat. I jo no sé si ho sabeu, però sempre que s'inaugura una plaça, un poble, un carrer, un edifici, la Casa de la Cultura, la banda sempre ha estat acompanyant els veïns i veïnes de Benimodo, ficant la banda sonora a aquest esdeveniment. Per almenys és així des que jo estic en la banda i d'això ja fa un grapat d'anys. Bé, avui no anem a parlar d'una inauguració en el sentit estricte de la paraula perquè realment aquest recinte va estar inaugurat l'any 1987, exactament el 25 d'abril. I com a curiositat us comentaré que va ser el mateix dia, mes i any que a València s'inaugurava el Palau de la Música. En fi, que el recinte ja està inaugurat. Però resulta que, com està tancat al públic perquè s'han fet moltes remodelacions, des de l'Ajuntament ens digueren, a la banda ens comentaren si podien fer un concert per obrir-lo altra volta al públic, fer com una reobertura al públic. I clar, això un dia, la veritat és que hauria sigut fàcil per a tots, hauria sigut el més fàcil per a tots, fer un concert i arreando. Però el president de la societat, Juanjo, es veu que li agraden els reptes i un dia estàvem d'esmorzar en el musical, els membres de la directiva, i jo no sé si és que la nit anterior va tindre un somni o el gas de la cerveseta se li va pujar al cap, que vos conte com va continuar la conversa. Juanjo deia: m'han dit que des de l'Ajuntament a veure si podem fer un concert per reinaugurar el parc de l'auditori. Ah, doncs bé, sí. I ell continua. Però per què no aprofitem això i fem partícips d'aquest esdeveniment a més associacions, a més agrupacions del poble? Els ho podem dir a la coral, els ho podem dir a les danses, també, clar, sí. Els ho podem dir a la falla, a les del càncer, a les ames de casa, clar. Ella anava fent associacions i nosaltres cada vegada estàvem quedant més blancs perquè jo recordo que ens miràvem els uns als altres i pensàvem, és impossible? És que no acabem tots dalt de l'escenari, és impossible. I ell ens mirava en aquesta careta tan característica, mig riguent-se, que la veritat és que mai sabem si és en broma o en sèrio el que diu. I mireu si ho dia en sèrio, que avui assistem. En fi, a poc, aquesta idea que va néixer del nostre president, anarem donant-li forma i li podrem presentar a l'alcalde, a Paco, li podrem presentar el projecte que avui tenim així. Paco no es va ficar cap impediment, com sempre passa, que sempre està disponible, i el que sí que ens va demanar és que ho presentàrem al Consell de Cultura i allí les associacions que ens donaren el seu vistiplau. I hem de dir que des d'un primer moment totes les associacions es van volcar i ens van donar el seu suport. Bé, una vegada aclarit això, passe ja a contar-los un poquet què és el que veurem esta nit. Perquè el que avui anem a narrar-los així, en aquest escenari, no és la típica història que podem trobar en un conte, en una sèrie de televisió, en una pel·lícula, què va. El que avui anem a contar-los és una història fictícia basada en fets reals, però que acabarà en una realitat imminent. Si no, ja veuran. Molts dels que esteu avui així sentats reconeixereu alguns dels fets que van tindre lloc a Benimodo. Però, com els he dit, és una història fictícia i nosaltres els hem canviat una miqueta, per a que no ens ho tinguem en compte. Podríem dir que avui hem preparat un homenatge. Jo penso que la paraula més encertada és eixa, és un homenatge. I ara és quan estareu preguntant-vos què per aquí és l'homenatge, no?
I si jo els dic que l'homenatge és per a tots i totes els que avui esteu així sentats, doncs sí, l'homenatjat no serà altre que Benimodo. I en això no me referisc als edificis, als monuments o paratges que tenim, que en són molts i també. No, però jo sobretot me referisc a la gent de Benimodo, al poble de Benimodo, als benimodins i benimodines que som els propietaris. Nosaltres, junt amb els nostres avantpassats, som poble, som la història de Benimodo, som poble. Avui farem un recorregut per els fets més importants que han tingut lloc al nostre poble, a la nostra població, i altres que segueixen sent-ho. En aquest recorregut podrem veure com els cuquellos i cuquelles, com també ens coneixen, fan que el poble seguisca viu. Moltes són les virtuts que ens caracteritzen i és que ja el poeta Enric Duran i Tortajada ens ho va deixar escrit a l'himne. Poble que lluita i treballa, però al mateix temps diu que som un poble que riu i que canta. I és que sempre ens hem caracteritzat per ser molt treballadors, molt lluitadors, i jo, si em permeteu, afegiré que també som un poble molt creatiu. I això, clar, ha marcat de manera considerable el nostre caràcter com a ciutadans i com a poble. Som gent educada, solidària, de gran empatia, però sobretot som gent que ens agrada recordar la nostra història. I a cada racó de Benimodo podem trobar algunes cosetes que ens recorden temps passats. Per exemple, els diré que a moltes façanes del poble trobem plafons ceràmics molt antics relacionats amb alguns dels sants de l'ampli ventall que té l'església, i estos plafons n'hi ha alguns que són de principis del 1800, és a dir, que es fa bicentenaris. Igual que tenim estos plafons tan antics, també podem dir que tenim tradicions, o millor dit, festes tradicionals que avui en dia seguim conservant. En això podríem dir que fa uns anys es va recuperar una festa que són les danses de Sant Antoni, perquè jo li deia la dansa de Sant Antoni, però així un amic, el company Ernest, m'ha dit no és la dansa, són les danses de Sant Antoni. Corregit. Esta festa fa uns anys que el grup de dansa la va recuperar. I en això anem a donar pas a la nostra història. Intentarem que siguin espectadors d'allò que a dia el poble de Benimodo fem, de com activitats molt menudes com pugui ser una partideta d'escacs a la plaça, a activitats més grans com pugui ser l'organització d'una falla, seguim enriquint el poble i li donem aquestes pincelladetes tan precises que ens fan únics. Ara sí, molt bona nit a tots i a totes i espero que disfruten d'aquest espectacle tant com nosaltres, perquè tots som poble. Molt bona nit.
Santa Maria Carmen, anem. Mari! Gràcies. Enhorabona. Moltes gràcies. Queda de maravilla, ¿eh? Uf, espectacular. Xulíssim. Ai, que calor. Jesús i Maria, que calor que fa avui. Per ser Sant Antoni. Madre meua, ¿sabes? Jo crec que un minut més i no acabe, filla meua. És que era precís començar des de la piscina. Tots els anys tenim la mateixa. Des del poeta Duran i també queda molt asseat. La veritat és que sí. Ai, espera que agarré aire. Jo t'entenc, però si veiem les dases a Sant Antoni, lo lògic és que veiem per tot el carrer Sant Antoni i no un trosset perquè tu no te canses, carinyo meu. Però t'ho vaig a dir una cosa. Dime. Jo avui m'ha cansat, però molt. Quasi una hora de danseta. I acabem el fandango. Volta pa amunt, volta pa avall. Volta pa amunt, volta pa avall. borratxos al final. Desde luego. Jo he agarrat un mareig Que sí. que ja no estic pas tes coses. Però mira, tenim una cosa a favor. Per lo menos mos ha eixit bon estat. La veritat és no que mos fa sí. molt de fred. No, no mos I hem en fa. pogut disfrutar, encara que mos hem suat una bona suada. Però la gent que ha vingut a veure-mos, que madre mía. Un montona de gent, eh? La plaça està de goma a goma. Activo! Espectacular. Espectacular. Jo estic encantada de la vida, mira, de que vinga tanta gent. Una cosa te vaig a dir. Dime. Jo crec que al final la gent s'animarà i s'apuntarà al nostre grup de danses. A que sí, Mari Carmen? Jo crec que sí. Pues sí. Bueno, però mira, ara ja hem ballat. Ara anem a omplir la panxeta Això és perquè bo. el soparat que mos han preparat se mos quedarà tot en el cul. Adéu. Què tal, Salva? Molt bé. Sí? La veritat que enhorabona pel treball que esteu fent el grup de danses perquè la deixen a gust. Ei, moltes gràcies, de veres, gràcies. Intentem que us agradi a tots. Pues res, està tot molt bé, però jo li ficaria un però a això, Ja anem en el pero. Què pero té? Ai, pues la vestimenta, el traje tradicional, què Però, fem? escolta, i este mantó? Què me dius d'este mantó? Ah, tu lo que sí que està guapa igual, però... Ai, que bé, m'encanta, gràcies. Mira, va, t'ho explique. Quan comença el grup de danses, nosaltres no teníem roba per a vestir-se en estiu, per a vestir-se en hivern, i prenguérem la decisió de tornar a traure el mantó al carrer. És una peça també molt nostra, és una peça que lluís, i és una peça que facilita a tota la gent que puga vindre i participar a les danses de Sant Antoni, que al final és el que volem, que la gent s'apunte i no tinga ahí el dir no puc anar perquè no tinc roba. Entonces és una cosa per a fer-ho fàcil i per a fer-ho bonic. Pues mira, xica, tens raó. De totes formes, mira la plaça, que això Avui ha dona vingut gust, molta mira gent, això. Avui ha vingut Això molta dona gent. gust de veure així tan ple. Així sí que se vaya bé, Però bueno, escolta, què te pareix, Simón? Anem per al casino, se fem alguna cosa i recuperem. Perfecte. Sí? Avui m'ho Va, fem uns anem xupitets? sent. Sí, hombre, Au, i va, dos. va, Sí, va. anem i preparem sopar, que no mos donarà temps, va.
Bé, i de tradicions antigues anem a passar a monuments antics. Molts són els monuments antics que té Benimodo des de temps antiquíssims. No cal dir que en les coves del Truig o a la Sénia s'han trobat restes arqueològiques de l'edat de bronze o a Benimodo mateixa tenim una antiga alqueria islàmica. De fet, l'església de la Puríssima va estar construïda l'any 1500, començaren a construir-la l'any 1574 damunt d'una antiga mesquita. Però del que més conserva Benimodo és d'edificis i monuments del 1900, de principis del 1900, com són les dues fonts que abastien el poble d'Aigua i que estan situades avui en dia en les places més característiques i més representatives del poble. Una anècdota serà la que trobaran a continuació, en la qual una persona revelarà una curiositat enmig d'un dia assolellat en la que, entremig de veïns i veïnes que estan refrescant, també estan dedicant temps als seus assumptes. Mala sort la setmana passada, Un maig que teníem guanyat. La veritat és que sí. Tinguem molt mala sort. Ja pareguem a València, ho deixem tot a última hora. Ja, però a poc. Tenint en compte que esta setmana estarem a tope i a veure si tenim un poc de sort i pugem de categoria un any més. Ja, però tenia la salvació, la permanència, i ara ho tinc que deixar per a la setmana que ve. Ho intentarem. Che, César, què fas? Això és un error de principiant. Però què te passa? Jo crec que no sents l'olor, estic cagat. És que no pot ser. Va, per què? Estic molt nerviós. Però per què? Conta'm. Ara ho tinc que deixar l'última i jugar contra un mestre internacional. I què? Tu que eres àrbitre el coneixes, el rus este, com li diuen? Trampov? Trampov. Això diuen que fa trampes. El Dimitri. Sí, diuen que fa trampes. Però tu tranquil. Però no diguis això de les trampes, el nerviós que estic jo. No, tu tranquil que està tot controlat. Esta setmana a tope. Mira, va, torna arrere, tornem a començar i a la setmana que ve a tope. Vinga, va. Com tenim el viatge a Madrid i alrededors? Tenim ja la data? Pues el viatge se farà en octubre del 19 al 21. Eixirem matinet i anirem directes a Sant Lorenzo de l'Escorial. Visitarem i anirem a dinar a l'hotel. I de vesprà anirem a visitar el Palacio Real. A l'endemà anirem al Museu del Prado, al Retiro, a la plaça Colón i opcions no mos en faltaran. Quedarà un viatge molt abanyat. Al final han aconseguit que l'hotel sigui el mateix de l'any passat i que l'empresa d'autobusos es mantingui el preu, si no s'ha agraït, un poc més cara. Com sabeu, això és una lluita contínua. Quan no estem preparant un sopar, estem preparant els viatges culturals que fem i a tot això sempre peleant perquè ens sigui el més econòmic possible. I com sabeu, el dia 4 d'agost, que és el dissabte que ve, ja tenim el sopar de l'estiu. I tindrem la gran actuació de la Tuna del Sirà, que és la segona vegada que ve i va quedar molt bé. La veritat és que sí, serà un bon viatge. Bon dia. Hola. Oi, Anna! Ei! Quant de temps sense veure't? Que bé que estàs Ja així al veus. solet. Què estàs esperant-me? Mira, va sent un poquet així tu. Molt bé, la veritat que sí, això de tindre dies de Pasqua en febrer és de lo més bé. Anna, doncs molt normal no és. Ja. Però mira, ara que t'has vist, Dime, volia fer-te un comentaret. dime. Tu te'n recordes aquell dia que estàvem parlant del pou de la plaça del Lluc? Que jo sé que aquests temes a tu t'interessen moltíssim. Ah, sí, la veritat que va ser una peça fonamental del poble, ja que era el que ens abastia d'aigua. Però és que estava allà al mig de la plaça i molestava a tots, els veïns, els cotxes. Sí. Doncs mira, l'altre dia me trobin en Parito. La filla del mestre? I sé que festejan un xiforaster. Sí, sí. Que poca vergonya. Doncs mira, havia anat a València i va entrar un antiquari i que justet, que es va veure un pou. Calla. I dic, doncs mira, bé, perfecte pel jardí de casa, me'l planté allí i va fer bonico.
I l'home es veu que ell li va començar a contar la història del pou, que si eren d'un poble molt xicotet, que estaven més d'una plaça, tatatín, patatan. I aquella digui, ostres, és el pou del meu poble? Calla! Que sí, que sí. No pot ser. Pues és un moment perfecte per a recuperar-lo. No podem deixar que es torni a perdre. Ja t'ho dic jo, ja. Vols que anem a l'Ajuntament i a veure si mos fan cas i el recuperem? Tu creus que a tu i a mi mos van a fer cas? Que no? Si mos posem pesades, els de Benimodo, a cabo no mos guanya ningú. Mone, a parlar amb Paco i veuràs si mos fan cas o no. Xica, el llibre! Ai, anem i parlem amb ell. Esdeveniments i viatges organitzats per diferents associacions, equips esportius que ens representen per tota la comunitat, agrupacions que ens entretenen amb cants, balls i tot tipus de música. Totes aquestes activitats són les que ens donen vida, les que ens fan vibrar, però sobretot són les que ens uneixen. Ara, per a que totes aquestes activitats es puguen fer, abans hi ha uns preparatius previs. Observen. Sí, jo crec que sí. Ara quan traguem el berenar, el parxís i les cartes, de si no les tirem ni en flit. Ni en plit ni en plat. Seguro. Bona vesprada, xiques. Ai, hola, buenas. Com va tot? Ai, ja ho tenim tot preparat. Va, doncs anem a fer un repasset. Sí, dimos lo que tenim. Sí, que este mes tenim un munt de coses, Ai, mare. Bueno, les tenim que dir que encara se poden apuntar a la ruta dels Palaus i a la mascleta. Vale, i l'autobús el tenim ja? Sí. I el restaurant per esmorzar també. Vale, una cosa. Anem a mirar perquè així ja està omplint-se la paradeta. Vale. El monologuista què? Ixe, mira, li donem un dia o dos i si no dona senyals de vida, busquem un altre. Bueno, pues bé. Què us pareix? Bé. Per cert, les dones m'han dit que les camisetes són èxit, els han encantat. No te cregues. Este matí Anna i jo al cafè ja els he explicat el recorregut de la caminada i ja estan dient que era massa llarg. Ai, però és que sempre estan queixant-se quan no és massa llarg, que és massa curt. No, estan en l'operació bikini. Operació bikini? Operació bikini, però que no saben que es poden agafar una talla de més? O dos. Bueno, va, apa cada dins, a repartir. Sí, perquè si no ens vindran encara a renegar. Ya pueden afañarse a igualar el chocolate que van a hacer el otro día de la parroquia. ¿Qué bo estava? Toca, que fartades no te'n pedres cap, no? Normal, què vols? Que me quede en casa? No siga cosa que passe algo i no t'enteres. Mira que ja, tant que dius de mi, però te vas veure 3 gotades. 3. Toca, calla, va. Com que ja la teva germana n'he escrit tixa? A les narracions per al concurs d'estellers, dius tu escritet? Ui, com si haguera escrit una enciclopèdia, així que m'has tocat la... Eixa boqueta... La veritat és que va guanyar el primer premi. El dia d'entre els premis li feien llegir la seva narració. I pobreta meua,
Que nerviosa estava. Home, és que això de llegir davant de tanta gent ha d'impactar. Calla, dona, esta mai si més son pa, l'altra pica i vola, però esta... Ai, quan diferents són. Avui tenim bingo. Quin bingo? Avui és espereta de burro i parxís. Estàs tu bonica. Estes ja tenen ahí tot, el xocolata i tot, i nosaltres així ens tenen més abandonades. Àngels, què? No mos trobeu res o què? Que ja va! Collo. Tira, Raúl, ven a mí. Tira. Va, Chuchu. Vine. Envide. La falta. La falta que fas en casa. Ja m'has pillat una altra volta, mira. 33, home. Enredeu. Què volies, tu, xe? Sí, fer, Raúl. Ja es nota la caloreta de l'època, Toni? Sí, ja ho saps, és arrimar-se falles, manega curta de dia, frescoreta de nit. Ja estem en falles? Redeu com passa l'any. La veritat és que a Benimodo mos enterem molt poc de les falles. L'hem acletat per la tele i poc més. Sí que és de veres. No som un poble amb massa tradició fallera, però com molaria tindre una falla, mira, i sentir l'olor de pólvora pels carrers, la música, fallers i falleres en tratges colorits. No? A més, plantaríem un monument perquè tot el poble disfrutara d'ell. Sí, i faríem bunyols, i alguna casalleta catra, cap nostra. Home, la veritat que seria molt xulo, però a Benimodo ho veig molt complicat. A veure, som un poble molt fester. No seria fàcil, però podríem intentar-ho. Anem a intentar-ho? Pues sí, està bé, va. Anem allà, va. La falla de la Ferralleta farà l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. Chica, quina frescoreta fa? Estichela? Frescoreta en la calor que fa, la tia Figa. Ai, fred, en la calora que tinc jo, per l'amor de Déu. Esteu, i estos? Què fan? Me caguen a mà. Mira, si és que... Però què feu així? No estàveu fent-se una casalla en el mir? Que cotilles sou. Ai, mare de Déu, mira. Mira quin xic més guapo i més templat. Guapo! Vaya estandard, toca que sí que s'han lluït, sí.
Ya venen, ya venen. Guapo! Bonico. Ai, bonico. Mira que m'agrada a mi veure els vestits. Bonico! Guapo. La veritat és que els tratges han de pesar lo seu. Jo no sé si l'aguantaria. Pero ya sabes el que diuen, que sarna en gusto no pica. I menys mal, perquè si no es veurien qui feia la festa. Mare Guapa. meua. Desde que han format la falla, mira que es nota estos dies d'ambient en la falla i en el poble, eh? És que això té molta organització i molta feina. Que si reunions, que si monuments. És que des que los xicotets que és el poble no paren. Guapa. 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 Ai, la fallera macho. Guapa, bonica, mira-la. Templa. Bonica. Ai, canviant de tema. Escolteu, m'han dit que han trobat l'antic pou de la plaça de Lluc a un antiquari de València. L'Ajuntament va recuperar-lo. Sí, això m'ha dit a mi també, però sabeu què m'han dit? Que no van a ficar en la placeta, sinó en un dels dos parques de la Diputació. Pues me pareix perfecte, perquè ahí en la plaça ni se pot aparcar ni res i tindrien que tallar el trànsit perquè per allà els cotxes no poden passar. Correcte. M'interessa de lo més i me pareix de lo més bé que el recuperen i el fiquen a un lloc simbòlic del poble. Per lo que ha sigut el nostre poble, perquè aquest pou forma part de la nostra història. Exacte. Mireu que guapos i que templats estan tots ahí. Ai, quant de gots que doneu. I ells també, eh? Ai, ells també, clar. Bonicos. Guapos. Uy, qué distinguits. Muy bien. Guapes. Escolteu, xiquets, això ja s'ha acabat. Mone. Au. Ara pues. Anem a veure si mos convida a la falla. Segur que la falla fa algun punyolet i fica misteleta per tot el poble. Sí. Hola, así. Así estic, així. Acompanyada de Jaime. Hola. Jaime? Qué sorpresa, ¿no? Has vist? Això no t'ho esperaves tu. Claro que no. ¿Qué te ha parecido estos chicos de la falla? Me ha parecido estupendo, muy Sí, guapos todos. y tal. Has visto que se me siente en la tele y Es todo. una fiesta muy valenciana. Claro. Nos hacía falta aquí en Benimodo, claro. Tu has eixit alguna vegada a veure-los? Sí. Sí, veritat. I has vist l'ofrena He visto i... la ofrenda, he visto la cabalgata, he visto todo. Todo, claro. I veritat que aquests dies al poble li dona com un ambient més festiu, no? Naturalmente, las tracas, todo, sí. Que apanyat. Mira que fàcil m'ho fiques, Jaime. Tu sabies també que s'havien muntat ells, a vegades han fet el seu monument faller i tot? Sí, claro, lo hacían allá en la plaza, sí. Conozco a muchos falleros, claro. Segur que alguna vegada t'han demanat consell o alguna cosa. Com podem fer això? Com podem fer l'altre? No. Bueno, però així, estos xics, espereu que me diuen que em faça un poquet arrere, això són coses del directe, eh? Més encara? Ai, mare Déu. Així, bé. Bueno, seguim. Sí, no? Vale. Bueno, pues estos xics, lo que estàvem dient, que són molt artistes, no? Sí, claro, naturalmente. Que Enric Duran i Tortajada, este poeta que teníem així, pues que va fer bé en dir-nos que érem un poble d'artesans i d'artistes. Correcte, sí, perquè artistes no mos supera ningú. No. Tenim pintors de renom, sí o no? Tenim cronista oficial. De los mejores, el pintor Armengol es un orgullo para Benimodo, claro. Tenim poetes, també, tenim poetes. También, sí. Poeta Durán y Tortajada, una maravilla, claro. Tenim esportistes d'èlit, músics per tota la geografia espanyola repartits. Los primeros premios se ganan, pero así como el que no quiere. Es una barbaridad, Claro. sí. Tenim també reporter gràfic, cronista oficial, no sé si ho havia dit. El gráfico es lo mejor de lo mejor, hombre. Cuiners, també. Periodistes il·lustres. I saps què també tenim? A la millor buñolera de la contornada. Sí, vaya, sí o no? por Dios, vaya, porque claro. sí que es verdad, Carmen, sí que es verdad. Tenim artistes per tot arreu, però els artistes que tenim així, ningú d'ells va preveure el que va passar fa uns anys a Benimodo, que va ser l'esdeveniment més important a nivell audiovisual, me referisc. I és que, com ja he dit abans, no ho hem així contat de la mateixa manera, perquè, entre altres coses, volíem recrear aquest misteri, aquesta sorpresa que ens va pillar a tots, doncs volíem recrear-la. Però no m'estires més de la llengua, Jaime, que te ve que ahí molt interessat. Claro, no m'estires que ho contaré antes d'hora. Estoy intrigado, claro que sí. Tu atento a lo que va a passar. Vale. Mira, a veuràs.
comentant via Neus. Què passa? Pobre, però no crides tant, que encara mos renegaran. Tu saps el que van a fer en el parc dels jubilats? Pues la veritat que no. Sí que he vist aquestes últimes setmanes molt de moviment, però no tinc ni idea. És que a mi m'han dit que van a fer-lo tot nou. Calla, has dit tot? Tot. Calleu. Ai, no. A tu què te pareix? Que no està bé com està? Això em pareix a mi, que estava molt bonico, no? Però dic jo que algun motiu tindran. Calla, calla, no crides tant que encara Nerea mos renegarà. Esteu parlant del parc de l'auditori? Ai, sí, conta'm-nos, tu què saps? Què saps? Calleu. Ai, Nerea, no pot ser. Es veu que han donat una subvenció per a reformar-lo. Ah, tu veus com algú motivniava. Jo passe tots els dies per anar al centre del poble i això pareix Corea. Para de xarar ja, que no veieu que estem de dol. Ai, colla. Això que mármol mos ha pegat. La veritat que tinc un poc de tacte. Però bueno, té un poc de raó, perquè... Ai, té un poc de raó, La campana. Però quina campana és? La gran o la del resalany? Ai, pues sí, menos mal que no ha pillat a ningú, això ha sigut un miracle. Nerea. Estem així amb la senyora Nerea. Què ha passat? Però, xico, que no veus que la campana està en terra? Pel que diuen ha sigut un miracle, no? Perquè estava així la processó de l'església i ha sigut quan s'ha produït l'accident. La veritat és que ha sigut un miracle. Tot és eixint de l'església que teníem tots els numerets i no ens ha passat res a ningú. Menos mal. Podia haver sigut una tragèdia, però afortunadament tot ha quedat en un esglai. Fins així la notícia d'avui. Víctor Bades per a Punt Directe.
Magnífic reportatge amb retalls de premsa i imatges que quedaran per sempre al nostre record. I és que gràcies a aquestes imatges jo puc donar constància de que això és real i va passar, perquè a ser una servidora, el dia que caigui la campana, el famós dia, no estava en Benimodo, estava de viatge, anava de viatge a Escòcia, i quan vaig arribar allí, que vaig baixar de l'avió, vaig cridar a casa. I ma mare me deia, ai, que ha caigut la campana. Jo, al principi, dic que no hauré sentit bé, que del canvi de pressions dels avions, això que passa, que te quedes sorda. Ah, que no, va caure la campana. Jo havia sentit perfectament. Que, per cert, jo vaig cridar a casa per cobro revertidor. A que tu això no saps el que és? I tant. A que tu tampoc, Laura? I tant. Doncs això era molt gran. Quan m'on anàvem fora, això, imagina't, antes del 2000, ahir vosaltres no havíeu ni nascut, què va. Doncs ahir m'on anàvem fora i quin dia cridem als pares, allí, de baix per nosaltres, país, no, ells la factura era ben alta. Però, clar, ells, quan els arribava la crida, sentien un contestador que deia, tiene una llamada de... Mare! I si volien te l'agarraven, i si no, no. Quasi sempre te l'agarraven, perquè quan gravaves tu un missatge, la majoria de vegades dius mare, pare, i aquestes coses. Però moltes vegades diem, no me queden diners, i entonces ja s'ho pensaven. Això, per què vos ho conto jo? Doncs jo vos ho diré. Perquè és que antes ni mòbils, ni whatsapps, ni res. És que els temps han canviat moltíssim, moltíssim. En Benimodo, de fet, hi ha coses que han canviat de lloc. Sí. Estan en el seu puesto, però segueixen sent el mateix. Si no, ara ho averiguareu. Bon dia, xiques. Bon dia. Bon dia. Que un encert això de canviar el dia de la carrera, Molt acertat. Sí, perquè l'època de Nadal és molt bonica, però al final sempre ens eixia mal l'oratge i no valia la pena. Pues sí, molt millor aixina. Què m'havíeu dit que valia la camiseta? 6 euros. Més barata, impossible. Bueno, i encara que fora més, això és per una bona causa, ho pagaríem igual. Ui, en Benimodo tot el que passa de 6 euros ja no es ven. Així i tot, a 5 euros, tots col·laboren. Tots col·laboren i han d'estar ja avorrits de comprar-nos coses. Però mira, sempre que eixim, ahí estan. Això és el que tenen que fer tots, col·laborar. Perquè tu saps quin orgull quan diuen tot el que ha recaudat el nostre poble, a solidaris no es guanya ningú. Pues sí. Ale, Maria, endús-te un claueret també pel teu home. Vale, va. I una papeleta pel sorteig de Nadal. Però vale, que no me quedaran diners per comprar la verdura pel bollit. Tot, a col·laborar. Ale, teniu. Gràcies. Adéu, escuchem la caminada. Adéu, bon dia. Paco, no vols una pulsereta per la teua dona? Pues tot això va passar. Menut panorama. Buenas. Què, ja de bon matí de xarreta? Calla, que estava contant-li el que va passar l'altre dia al Via Crucis. No, si ara el poble se farà famós i tot. Ah, sí. La tele, el diari, la ràdio, tots vingueren a veure què havia passat en la ditxosa campana. Tu què te pareix? És que el poble és xicotet, però dona per amunt. Fa molt. Li fica alguna coseta més? No, ja ho tinc tot, deixes a veure què te dic. Josep, com està el tema del parc de l'auditori, tu que vius per allí? Ja acaben ja o què? Pues ja poc per acabar quedarà, però han plantat gespa i això ho veig molt sec. Són de neu 70. Però que comprar jo tants diners, me caguen botons. Saps que compres 4 coses i és com si portares caviar. En seguida... Si porta la bossa plena, tots volen comprar barat. Ale, Núria, tu què te fiques? A mi me poses 4 o 5 pomes de les japoneses i mig quilo de carxofes. Pomes japoneses? Voldràs dir-le Fuji, no? Ai, pues les Fuji, ixes, pues ho saps. Vale, la bolseta, per favor, per reciclar. Vale. Gràcies. Ai. Pues això, que diuen que ja està, però jo això ho veig molt verd. Molt verd. Pues no anem a fer allí algun dels concerts a la fresca. Ai, pues ho tindran tot clar, perquè si no, saps alguna de les agrupacions que tocaran en els concerts? Pues saber no sé res, suposa que la coral, la big band, la banda, però ja no sé res més. Ja ens enterarem com pensen el cartell i si no, quan l'Ajuntament ens envia el WhatsApp ja està. Pues ja ens enterarem. Veig a saber què te dic, Víctor. Mira, són 9,50. On vas, Josep? Jo? 9,50. Me'n vaig a Caunorio i... Ai, pues espera i me'n vaig amb tu cap allà. Mira, t'ho dono justet, Vale, moltes gràcies. Vale. El divendres que ven més. Adéu, Víctor. Demà fora de temporada. Ah, és que això és com si portaris caviar. No t'ho dic, que no pot ser. Molt car.
Bueno, vale. Anem a seguir, que en setembre tenim actuació. Es comenceu des del col que esteu a l'Asso. Ai, el meu cap, què m'ha passat? Ai, Olaso, s'ha desmaiat. Ai, mare de Déu. Hem mort un guàrdia civil. Que no retorna. L'haurem matat? Ai, que venen! Calla, burra, que sóc jo. Què el pensaves, que era l'Eulàlia? Ai, quin ensurt. Molt bé, perfecte. Vale, ja hem acabat i ara demà més ja veureu el que fem. Però això ja s'ha acabat. Ja s'ha acabat per avui. Pues a mi me s'ha fet això molt curt, me s'ha passat el temps volant. Bueno, va, anem a aclarir això per guardar-ho. Recordeu que han de preparar l'esdeveniment de la Casa de la Por, per la tasca de cadascú. No corregueu tant, que abans venen les carrosses. I estic pensant que enguany de què ens disfressem. Pareu, que ja arribarà. Entre el que estem preparant ara, l'enterro de la sardina, de Viuda Alegre, la Casa de la Por, de Monja Morta, i ara això, no parem en torretes. Mira, però quina il·lusió. Qui m'ho tenia que dir a mi, senyora? I altra cosa, que tenia que preparar la representació de l'esdeveniment Tots som poble, junt a les altres associacions culturals de Benimodo, no mos encantem. Fa-la tu. Prepa mi, feina. I tu, Olaso. A replegar. Vale, aneu arreplegant que ja m'ho anem. Vale, que en seguida vos fiquen un paperet en si ja esteu disfressats. No pot ser. Sempre igual. És novetats. Bueno, Meri, quant de temps fa que se fa Teatre Benimodo? Ui, ja fa molt de temps. Jo me'n recordo que ma mare me deia, en aquell entonces els que eixien era el tio Vicent de Melons, la tia Enriqueta, el tio Lorente i molts que jo ni els ha conegut. I això que ja tinc 50 anys. Vale, va, per l'amor de Déu, aneu arreplegant timoner. Mira-lo. Vamos a fer-nos una cerveseta. Això no pot ser. I és que en seguida... Clar que sí. S'ha agarrat a la pulmoner. Va, mira. Agarra la maleta ja. Sempre igual. Pot ser. Va, per favor. Mira, els dones un paperet en si disfressats. Ai, el comboi que tenia. Tira, que mos preneu el pelo. Tot el que voleu. Mira-la.
Bueno, actuacions com esta que heu pogut disfrutar del grup de teatre L'Embolic, abans que la Casa de la Cultura estiguera construïda, se celebraven en el cine de la cooperativa, veritat que se'n recordeu? Un edifici polivalent que igual tenia que foren teatre, cine, els viatges de la COPE i els sortejos que fa la COPE, que tots volen que ens toqui el viatget, i també els concerts de la banda. Cert és que a la banda se li quedava xicotet. Entonces, quan venia l'estiu, què fèiem? Ens en veníem així, veníem al parc, feia molta calor allí, no cabíem, ens en veníem així. I així fèiem els concerts i els últims assajos. Ai, senyor, quants veïns i veïnes estaran recordant-se d'aquelles nits d'estiu que no podien dormir perquè tenien molta calor i obrien les finestres. I en seguideta, així estàvem nosaltres, dale que te dale. En fi, esperem no haver causat moltes molèsties, que per cert esta setmana alguna molèstia més haurem causat. En fi, com he dit, molts són els espectacles que este recinte ha tingut, sobretot en estiu, que es feia la Setmana Cultural, es feia el cine a la fresca, els cines d'estiu. Per això, avui no volíem deixar-lo sense un estil musical que els últims anys està tinguent representació a Benimodo. Ara veuran. Ui, m'han agradat de lo més. Saps qui són? Són en Clau de Jazz Big Band. Sí.
grup de músics de Benimodo i dels pobles de la Rosaeta, fan jazz, improvisen. Si vas a veure-los mai veuràs dos concerts iguals. Jo crec que vaig anar a un concert d'ells i tocaven el Soledad Jiménez. I tocaven diferents estils musicals, blues, jazz, bandes sonores. Pues entonces me té que agradar precís, perquè tots aquests estils m'agraden, ja que com pot ser que no s'hagi vist mai? Com els has de veure i no deixis mai de casa. Tablet, futbol, això no pot ser. Salva, això no pot ser. Ai, i jo que toco el bombardino, jo no podria ficar-me en el grup i per lo menos eixiré de casa. Segur, eixiries de casa, perquè és que no paren. Han anat a Berlín, a Andorra i a diferents ciutats espanyoles. Tu el que tens que fer ara, quan s'acabi l'altre concert que van a fer, tens que anar i preguntar-los. Jo no me puc unir a vosaltres, segur que te reben en els braços oberts. Segur que te diuen que sí. Pues sí, ja, preguntaré. Este animo fan hablaremos. Com està el tema de la inauguració de l'auditori? Pues jo som mateix que tu, el que fica cartells, que el 28 de juliol han preparat una actuació conjunta amb totes les associacions culturals i socials del poble. La veritat que jo tinc molta curiositat. Què collons aniran a fer totes juntes? A mi no em ve res al cap, sols que una muntona de por. Tu creus, dona? No crec jo que això ho facin sense el vistiplau de l'alcalde. Clar, això està supervisat i segur que és una cosa molt interessant. Voleu dir? No les tinc jo totes. Ale, va, que ja ho tenim bé, que esto ja m'ha de començar. Enguany no porten a ningú artista internacional d'aixòs que porten ells de vegades? Pues no ho pareix. L'any passat feren lo de les bandes sonores i va estar de lo més bé. Anem a veure què ens sorprenen enguany.
En aquesta última escena ens acostem al final d'una nit tan nostra. Una nit en la que hem utilitzat un acte institucional per demostrar al món que els benimodins som gent diversa, però ens agrada molt la gent menor. Hem aprofitat aquesta reinauguració del Parc de l'Auditori o del Parc de Sant Felip per ajuntar a gran part de la societat de Benimodo. Merescut homenatge el que des de la nostra humilitat els hem volgut preparar a tots vostès i, com no, a este parc que té una famosa cúpula, obra del nostre pintor Rafael Armengol. Ara els hem volgut fer una recopilació dels millors records que este parc ens ha donat. Els traslladem a temps passats i presents, en el que molts de vostès veuran algunes d'aquestes imatges amb certa enyorança. Els deixem amb el Parc de Sant Felip. Els ha agradat el vídeo? Han pogut observar tots els canvis que ha patit el parc de l'Auditori? Segur que sí. Ara ens agradaria cridar a Paco, al Paco l'alcalde, que ha estat patint amb nosaltres mentre fèiem este espectacle. Per favor, Paco, mira, no te fas de rogar, la veritat. La veritat és que el pobre ha patit el que no està escrit. En companyia de nosaltres, que nosaltres també, que hem fet molts assajos i moltes reunions. I ell sempre pendent el telèfon. Com va? Està tot clar? Ho parlat en esto, parlat en l'altre? No ens podem queixar. A veure si ja puja. Paco, no busques micro, que te'l tinc jo a punt, eh? No te me pares. Bona nit a tots i a totes. La veritat, sí, el meu és patir. Això Matia també és molt patidora i a mi m'ha passat també el patir, han de patir de tot. I la veritat és que el treball que heu fet és fenomenal. Estel, de presentadora, guionista, narradora, Juanjo, que està per ahí, avui fa de realitzador, com en la tele, de realitzador, allí, càmera sí, càmera allà, l'ideòlogo de tot això.
La veritat és que la idea que nosaltres portàvem per això del parc és que la banda farà un concert a Sidal i que fora el colofó a tot el mes de juliol i tot el de la fresca. Però vingué Juanjo, i vingué Estel, vingué Adrià, i me plantejaren això que heu vist ara. I jo, sabeu, ja porto 7 anys d'alcalde i sabeu que tinc un defecte molt gran. Tinc un defecte molt gran, que no sé què dir que no. No sé què dir que no a res, perquè lo fàcil és dir que no, lo difícil és dir que sí. Entonces, pues anem a posar en marxa. Portarem, com molt bé ha dit Estel, ho portarem al Consell de Cultura, el Consell de Cultura va dir que sí, les associacions digueren que sí, pues endavant. I això és el resultat d'aquest treball de diversos mesos, d'Estel, de Juanjo, d'Adrià, de la banda, de totes les associacions del poble, totes unides. Sabeu que a mi m'agrada anar on van les associacions i m'agrada patir en elles. M'agrada patir en la coral, com anar per ell per tots els pobles, m'agrada patir en la banda i després emportar més premis per a casa. 2 premis, 2 premis ja en 5 anys, a veure qui ho fa això per ahir. M'agrada patir en tots vosaltres perquè sé que després de patir ve l'alegria. Tinc 2 amigues ahir en la coral, Rosa Lluc i Rosita Lamira, que me diuen: és que tu quan vens amb nosaltres jugues a cavall guanyador. És que és de veres, és que jugue a cavall guanyador. És que anar en totes les associacions del poble, vagin on vagin, és jugar a cavall guanyador. I per mi res més. Continuaré anant amb vosaltres allà on aneu. I si continueu emportant-vos premis, tingueu en compte que el Premi de Dos Barrios i el Premi de Cullera, que s'han portat la banda ara, competien contra pobles que ens multiplicaven en habitants i en pressupost per molt. Però no perquè tingueren més habitants i tingueren més pressupost que nosaltres eren millors. Els millors han sigut els de Benimodo. El premi ha vingut a Benimodo. Això del directe, què és el que té? Que volen que te'n vingués així un costadet amb mi. Això són coses del directe. I també, ja que he vist Enrique, que també volia recordar-me d'ell, perquè tot això que hem vist i tot això que s'ha treballat, sense totes les imatges aquestes que ha recopilat Enrique, això no seria res, no se veuria. Tot això és gràcies a un treball que ha fet Enrique i que es queda ahí per la posteritat. Un gran aplauso per Enrique també. I per mi res més. Avui tots som poble. La veritat és que estem tots així, associacions i la gent que ha vingut així. Avui tots estem units. Benimodo, tots units, som un poble millor. Tots som millors. Seguim així, units i fent coses tots junts. Alguna coseta més, Paco? Vols dir alguna coseta més? Sí, vull dir que no te'n vagis perquè tinc així un regal per tu. Un Per ram de què, flors, home? me portaran d'algun puesto, me portaran. Així són de casa tots. Que apanyat, que apanyat. Este és per tu. Que apanyat. Però n'hi ha un altre ram de flors que és per Juanjo, que està allí. Per favor, Juanjo, vine-te'n així. Un momentet, Juanjo, va, que te veig a la gent. Vinga, vine, que avui fas de realitzador de televisió. Así está, Juanjo. La azafata ahí la tenim. I ara, Enrique, puja també, que també tenim una coseta per tu. Carame. Enrique, va, corre. Va, que que les dansadores porten el tratge posat i és pesat, portar el tratge. Va, vinga. Així no fas la foto des de dalt, que encara no l'has fet. Mira, Juanjo, ja mos han apanyat esta nit. Ja tenim un regalet, has vist?
el regal d'Enrique no se sol és pel treball que ha fet avui, és pel treball que està fent dia a dia per Benimodo. Però, xico, ai, que es para per una foto. Dia a dia per Benimodo. Hem estat fa 15 dies, érem 13 alcaldes i alcaldesses de la comarca en una fundació que n'hi ha per allà, per Aguilar de Campó, on fan digitalització de documents i estan intentant recuperar el patrimoni de molts pobles i tal. I jo veia tot allò, i ja vos ho vaig dir, quan va fer Rafa a la presentació del llibre, dic, si és que en Benimodo això ja ho tenim, és que això fa Enrique en una patà. Allí estan uns sàvios allí mirant com digitalitzar documents, com arreplegar coses antigues, i Enrique mos ho faci a nosaltres i no li donem importància. Doncs per aquesta feina que fa Enrique sempre i per la d'avui, te donem el socarrat de Benimodo, de l'escut, que estem repartint-lo per tot arreu, el de Dos Barrios, li dic, això és un socarrat, i el de Dos Barrios feia, això què és? Pues un quemado. Veig que saber com ho expliques, això. Ves a fer fotos. I res més. Bona nit a tots. Vos ho torno a dir, tots units som un poble millor. També agrair a la cooperativa Benimodo, que està per ahí el president, que també se volca en tot el que fem en Benimodo. No deixaràs que jo agraïsca res a ningú. Home, jo m'hi toca agrair, ara te toca tu després. I res més. Bona nit a tots i hasta la vista. Ara, si me fas el favor, t'emportes micro, ram, i així jo no vaig tan carregar. I 2 besos. Moltes gràcies, Paco. Bé, com diu l'espectacle, tots som poble. I encara que així estem una representació de l'activitat sociocultural del poble, també ens agradaria fer partíceps de l'orgull benimodí a totes i cadascuna de les associacions que conformen Benimodo. Volem agrair especialment a la cooperativa de Sant Felip la seva inestimable col·laboració, ja que gràcies a ells els nostres actors avui han tingut les seues goles hidratades i així han pogut evitar aquestes picoretes que entren quan estem nerviosets i que poden fer que perdem la veu. Per últim, i ja pare de donar-los la tabarra esta nit, que estareu de mi hasta el pirri, donar-li les gràcies a l'Ajuntament i a Paco per tot el suport que ens han donat i, com no, a totes i cadascuna de les associacions que han treballat estos mesos de valent, que han assistit a reunions, a assajos i més assajos i mai ens han ficat ningú impediment. Crec que han sigut mesos en els que ens hem pogut conèixer un poc millor i descobrir un poc més del treball que fa cada associació. Des de la Unió Musical de Benimodo ha sigut un plaer treballar en ells. També volem donar les gràcies, com no, a tots els nostres músics, a la Junta Directiva, perquè després d'haver estat preparant durant molt de temps el certamen, que com ja ha dit Paco, el guanyàrem, doncs ara els hem demanat una miqueta més d'esforç i així estan, sense dir que no, perquè sense ells tampoc això haurà tingut sentit i tampoc haurà sigut el mateix. En fi, que moltíssimes gràcies al grup de danses, a l'Associació de Pensionistes i Jubilats, al grup d'escacs, a les ames de casa, a la Falla, a l'Associació contra el Càncer de Benimodo, al grup de teatre L'Embolic, a la Coral Polifònica de Benimodo i a la Big Band en clau de jazz Big Band. Esperem que esta nit siga un punt d'inflexió i que a partir d'avui isquen més iniciatives com esta. Nosaltres, des de la Unió Musical de Benimodo, estarem disposats a tot el que ens demaneu. Molt bona nit a tots i, per últim, dir-los que és que he vist ara que estan així preparades les danses, el grup de danses, ahir ja estan col·locant-se la coral i, bueno, la banda la tenim tota la nit ahir, pobreta en el fosso, col·locaeta, perquè volem donar-los les gràcies sobretot a tots vosaltres, perquè heu vingut a veure-mos, perquè sou l'essència que sense el públic nosaltres no som ningú i volem agrair-los d'una forma molt especial, en una interpretació conjunta de les danses, de la coral i de la banda. Anem a interpretar la Xota de Benimodo. Molt bona nit a tots i moltes gràcies.
tu.